La Mancomunitat Taula del Senyà promou la formació de nous tècnics sobre manteniment i recuperació de construccions de pedra en sec. Fins a 7 persones s'han format en l'objectiu de que un cop acabat el curs es puguin establir per compte propi per continuar treballant al territori. Amb aquests tallers, des de la Taula del Senyà lluiten perquè es pugui homologar amb un certificat de professionalitat. Ens trobem que, bueno, que no és una formació homologada, no hi ha cap certificat de professionalitat, no és una formació homologada i que, bueno, pues, estem intentant que sigui reconegut com un ofici, que hi hagi uns cursos homologats, perquè, bueno, tan important com formar la gent també és que estigui reconeguda aquesta formació i que se li doni el prestigi i la importància que aquesta tècnica de la pedra seca té. A més d'aquests cursos tècnics, també han preparat altres tallers de pedra seca dirigits a les persones que tenen interès a conèixer la tècnica per fer petites reparacions ells mateixos. Estos nous tallers pràctics es faran al Mas de Barberans, a Vall de Roures i a Vallibona, i a cadascun es practicarà una activitat diferent. Estos mesos anem a fer tallers dedicats al públic en general, a aquesta gent que, bueno, pues que en les seues finques tenen algun marge que està tombat i està abandonat i tenen aquest interès en poder-lo refer o recuperar. La idea és esta, que en un cap de setmana pues la gent agarra les nocions bàsiques per recuperar aquestes pues parets que tenen a les seues finques, a les seues propietats, i que sempre tens a lo millor esta inquietud de voler-les tornar, però mai t'atrevisses a ficar-te en això. Cal destacar que els 27 municipis de la Mancomunitat Taula del Senyà hi ha inventariades més de 5.000 construccions de pedra en sec.